Hola noies, hola nois, últim exercici del simulacre. Tenim un sistema d'equacions trigonomètric. Recordeu, en els sistemes d'equacions en principi podem fer servir doncs la igualació, la reducció, la substitució, igual que en un sistema lineal. Però en aquest cas, que combina una equació lineal amb una de trigonomètrica, el que farem servir sempre és una substitució. I sempre de la mateixa manera. Aïllarem una de les incògnites a l'equació lineal i la substituirem a la trigonomètrica. Si no heu estat atents al Moodle, veuríeu aquí, si l'heu intentat, tindríeu una arrel de 2. És una errada. Millor una arrel de 3, que si no els resultats queden molt lletjos. Llavors, com us deia, agafem aquí i aïllem la x, que no ens quedarà resta, i ens queda això d'aquí. I ara ho substituïm aquí. Per tant, ens queda arrel de 3 pel sinus de i és igual al sinus de pi mitjos més i. Ara recordeu, necessitem el mateix argument, que hi hagi el mateix a dins de cada sinus. Aquí podeu fer servir perfectament la fórmula del sinus d'alfa més beta, però també podeu deduir que aquí què estem parlant? Si tenim un angle i, estem parlant de 90 graus més aquest angle i, que és aquest angle d'aquí. Per tant, el seu sinus és aquesta distància d'aquí, que coincideix amb el cosinus de l'angle i. Per tant, coincideix no només en longitud, sinó que també en signe, positiu i positiu. Tot això d'aquí ho podem directament substituir per això d'aquí. Insisteixo que si feu servir la fórmula us ha de quedar el mateix. I ara que ja tenim el mateix argument, el que necessitem és la mateixa raó. Sinus i sinus, o cosinus i cosinus. El que faré és substituir el cosinus d'I per això d'aquí, és a dir, utilitzant el teorema de Pitàgores. Llavors, el que ens queda aquí és una equació trigonomètrica amb radicals, amb arrels. I com es resol? Doncs fem servir, en primer lloc, carregant-nos les arrels, elevant-ho tot al quadrat. Per tant, arrel de 3 al quadrat és 3, sinus d'I al quadrat doncs és sinus al quadrat d'I, i aquí el que passa és que ens carreguem l'arrel i simplement ens queda el seu radicant. Agrupem termes, 3 sinus al quadrat d'I més sinus al quadrat d'I són 4 sinus al quadrat d'I igual a 1, i per tant ens queda que el sinus al quadrat d'I és un quart, per tant que el sinus d'I és més menys l'arrel d'un quart, que és una meitat. Llavors, aquí tenim dues possibilitats. Anem a separar-les aquí mateix. Anem a començar, doncs, que si el sinus d'I és una meitat, això implica que I és l'arc sinus d'una meitat, i això té dues possibilitats. D'una banda, que tinguem 30 graus, és a dir, pi 600, i d'altra banda, que tinguem 150 graus, que són 5 pi 600. Llavors, per aquest cas, hem de trobar les x. Llavors, com ho podem trobar? Doncs tornem aquí, a la trigonomètrica, no a la lineal, a la trigonomètrica, així no ens deixem solucions, i tenim que l'arrel de 3 pel sinus de i, però sinus de i hem vist que és un mig, és igual al sinus de x. Llavors, tenim que el sinus de x és l'arrel de 3 partit 2, per tant que x és igual al arc sinus d'arrel de 3 partit 2, i això d'aquí, deixeu-me que ho mirem, arrel de 3 partit 2, que el sinus sigui així, és que estem parlant de 60 graus, disculpeu, per tant tenim això d'aquí, i després també tenim 120 graus, i això és
2 pi terços. Crec que no m'he equivocat, després ho comprovaré. Llavors, això és si el sinus és igual a un mig, i si el sinus de i és igual a menys una meitat, això vol dir que l'angle i és l'arc sinus de menys una meitat, i això ho tenim amb els mateixos angles en negatiu, i també els podem escriure en positiu. Llavors, si el sinus és menys 0,5, estem parlant de 30 graus negatius, anem a escriure-ho directament així, menys pi 600, i si no estem parlant de 200 graus, que són 7 pi 600. Llavors, perfecte, ja ho tenim. Ara, igual que abans, utilitzant la trigonomètrica, anem a trobar el valor, arrel de 3 pel sinus de i, llavors per menys un mig, és igual al sinus d'x, això ens deixa que el sinus de x és igual a menys arrel de 3 partit per 2, per tant que x és igual a l'arc sinus de menys arrel de 3 partit per 2, i aquest valor també estem en el tercer i quart quadrant, per tant tenim d'una banda menys 60 graus i d'altra banda tenim 60, no 30, d'acord? I d'altra banda tenim 210 graus, que són 4 pi terços, d'acord? Ara el que faré és dibuixar totes les solucions per veure si podem agrupar algunes d'elles. Llavors, tenim a mi tenim pi 600, que són 30 graus, i tenim 5 pi 600, que són 150 graus. Després aquí tenim menys pi 600, i d'altra banda tenim 7 pi 600. Podem agrupar aquesta amb aquesta i aquesta amb aquesta, per tant, a mi ens acaba quedant, doncs, pi terços més mitges voltes. I agafem aquesta, 2 pi terços, d'acord? Disculpeu-me, això són 600, aquí no, aquí m'he equivocat. Això són 5 pi 600, disculpeu-me, més mitges voltes, ara sí. I després, amics, tenim d'una banda pi terços, aquí crec que he dit terços també, això eren 600, disculpeu. Amics, tenim aquesta, després tenim 2 pi terços, que és aquest d'aquí, i després tenim menys pi terços i aquesta d'aquí. Per tant, també podem agrupar aquesta amb aquesta i aquesta amb aquesta. Per tant, amics, ens queda, agafem, doncs, aquí també m'he equivocat, això era un 6, Aquí són els terços. I aquí tenim els 2 pi terços, i a les dues les sumem mitges voltes. Disculpeu l'espessor en aquest exercici, el confinament m'afecta. I amb això acabem el simulacre. Espero que us hagi quedat clar. Us aniré penjant més exercicis aquests dies perquè practiquem una mica tot.